L'infant reia i jugava a la voreta d'un riu. Blanquet era com el lli, rosadet com una aurora, d'ull negre com una mora, de cabell rissat i fi. Juganer, el nin corria, prop l'aigua que llisa i blava en son fons l'admirallava i ell somreia d'alegria. De sobte, el cel va enfosquir-se, minvar del sol la claror i l'eco esferidor del tro començà a sentir-se. El llampec mostrà son brill, s'encrespà el riu bremolant. I joiós reia l'infant sense comprendre el seu perill. I ni del llamp la rojor, ni la remor del riu que puja, ni els xiu-xiuets de la pluja esparveraren son cor, fins que una onada negrosa, abocant-se damunt seu, del tendre nin presa feu i reculà presurosa. Recula amb ferèstec remor, boia enduent sense presa, com el vent que en s'escomesa s'endú el calze d'una flor. Mentre el fort xisclet del vent bronzint arreu s'escampava i un llamp furient esquinçava el mantell del firmament. Després, el mal temps passà. La tempesta s'allunyà. Més ai, l'infantó no hi era i les flors de la ribera per ell semblen preguntar. El sol, amb son raig de foc, majestuós i a poc, dalt del cel tornà a brillar. L'ocellet torna a cantar, més el nin no es veu enlloc. L'aigua del riu, que mai para, va corrent llisquenta i clara i en son curs majestuós retrata el rostre fanyós d'una dissortada mare que, seguint en pas inquiet de la ribera a l'indret, va clamant amb dolor viu: «Què n'heu fet, aigües del riu? Què n'heu fet del meu fillet?» I amb llàgrimes de dolor, eixides del fons del cor, prega al Senyor adolorida li prengui, si vol, la vida, més no el fill del seu amor. I Déu l'escoltà. Damunt el riu, caminant com per miracle del cel, aparegué un jovencel que en braços duia l'infant per qui aquella mare plora. L'infantó, blanc com el lli, rosadet com una aurora, d'ull negre com una mora, de cabell rissat i fi. Així el nin a salvar, així el cel va demostrar d'una manera ben clara que el plor sagrat d'una mare sempre és atès per Jehovà.